L'any 1995, la quarta legislatura socialista entrava a la recta final. El partit que liderava Felipe González rebia constants cops per culpa de la corrupció i l'oposició se n'aprofitava per debilitar-lo. Molts tancaven els ulls i es negaven a donar-se'n, però molts altres veiem clar que la sintonia dels socialistes amb la societat espanyola s'estava acabant. Jo continuava treballant d'assessora al Ministeri de Justícia i Interior. Era plenament conscient de la crisi, però intentava no mostrar desànim i fer la meva feina també com sabia. Em negava a abandonar el vaixell, ara que amenaçava d'enfonsar-se. Vivia, com ja em va passar els anys que vaig ser diputada, a cavall entre Barcelona i Madrid. Curiosament, em sentia millor com més lluny de casa meva. I és que no em podia treure del cap que des que l'Andreu i la Isabel se n'havien anat, m'havia quedat sola, tan sola com no ho havia estat mai. Mira, aquest és el nostre fill. Sembla mentida, oi? I ja sabeu que és nen? Sí, el metge diu que sí. Però tu què dius? No volies ni entrar? Jo? No saps el que m'ha costat convèncer-lo perquè m'acompanyés al metge. Doncs molt ben fet, que la criatura no és només teva. Però és que a mi això, els metges... Tots els homes són iguals. L'Albert amb les bessones ho fa exactament el mateix. Ei, Pere, mira. Vols veure el teu nebot? Tenim una reunió amb els ordinadors. Perdona, és que he hagut d'acompanyar la reina al ginecòleg. Ens has deixat penjats, com sempre. Escolta, tu no m'has de dir com s'ha de portar el negoci, eh? Home, sisplau. A més, ja hi eres tu, no? Sí, esclar, si falta algú per pencar, ja hi sóc jo. Però què li passa a aquest? Que treballa massa. Al teu germà li aniria bé tenir algú que el distragués una mica. Doncs no crec que trobi cap dona que l'aguanti. El Jaumet se'l veu tan il·lusionat. I no sols el Jaumet. Ja veuràs aquest parell quan siguin avis. A nosaltres no ens deixaran ni agafar la criatura. No exageris. Va, sogra, si només cal mirar-te la cara. La veritat és que estic molt content. I vull aprofitar que estem tots reunits per donar-vos una notícia. Però abans dinem? Va, digues el que has de dir. Ja sabeu que encara no tinc l'edat i que els empresaris no en jubilem mai, però la Teresa i jo n'hem estat parlant i... Vull dir que vaig començar a treballar quan era un noi. I em sembla que ja és hora que em prengui la vida d'una altra manera. El que el Jaume vol dir és que ha decidit que farà societat amb els nostres fills. Deixa'm parlar a mi, dona. Es tracta d'incorporar-los a l'empresa com a socis, amb la idea que vagin ocupant el meu lloc a poc en la direcció. I he estat rumiant molt i... Jo no vull ser com el Ramon, que tot havia de passar per les seves mans. No vull que m'arribi l'hora al peu del canó. Per culpa de la feina no he pogut estar amb la família tant com m'hauria agradat. I ara me'n penedeixo. La Teresa i jo volem tenir temps per nosaltres. Poder viatjar, poder disfrutar el net quan arribi. Et felicito, em sembla una idea excel·lent. Tu podries fer el mateix i deixar el bufet d'una vegada. Per desgràcia, la nostra filla no ha volgut seguir la professió dels seus pares ni de la seva cosina. Amb 3 advocats a la família ja en tenim prou. Què, estàs content, fill? Sí. Tu i jo ens ha costat una mica, però al final ens hem entès, oi? Us estimo molt a tots dos. I confio en vosaltres. Sou molt diferents, però us complementeu bé. Els germans s'han d'ajudar, si no què? A poc, Can Dalmau s'anava buidant. Els més grans havien mort. Els joves buscaven els seus propis espais. I d'altres ens havíem quedat sols. Però de tant en tant hi tornava algú. Pel meu cosí, el Francesc Xavier, un pis era només un lloc per anar-hi a dormir i no per viure-hi. Tots dos ens trobàvem en una situació semblant. Jo mateixa em preguntava per què tornava cada cap de setmana a Barcelona, si tampoc no hi tenia gaires amics ni gaires coses a fer. Si no hagués estat per la meva filla, crec que m'hauria quedat a viure definitivament a Madrid. Núria, sóc jo, l'Andreu. Escolta, que la Isabel vol venir dissabte amb mi a l'emissora per veure com faig el programa de ràdio i que, bé, diu que quan acabi ja vindrà cap a casa teva. Si vols venir tu ja saps on som, eh? Ens veurem. Cuida't. Senyora Núria Ribalta, la truco de l'Institut de Batxillerat Arnau de Vilanova. Miri, que ens agradaria molt que vingués a fer una conferència als alumnes.
Veig que no hi és. Ja la tornaré a trucar. Núria, sóc el Ricard. Últimament no se't veu el pèl. A veure si quedem una nit per fer una copa. Truca'm. Hola. Hola, veïna. Que tindria una mica d'oli. Sí? Què fas aquí? Bo, que pretenia fer-me uns ous ferrats, però no tinc oli. És clar que també és l'únic que sé fer, eh? Ah, passa, passa. Fa molt que no ens veiem? Però que no t'ha dit res, el tiet Joaquim. No. Doncs res, resulta que se m'ha acabat el contracte del pis i no me l'han renovat. I, vaja, no sé, he vingut i m'he traslladat al pis dels pares. Ah. Vols dir que ara som veïns? Sí, senyora, però no pateixis que no et molestaré. No, no, si no molestes. Només que... Res, em fa estrany. Espera't que et porto l'oli, A mi tampoc no em feia el pes, però he estat pensant per què continuar mantenint aquests pisos tan grans i buits. Té. Benvingut. Ara ja som dos solitaris. Sí, els del nou s'acaben, Núria. I és una llàstima, un espai tan gran desaprofitat. Què vols dir? Que ho tinc decidit, sí. Quan el tiet Joaquim es mori, que espero que sigui d'aquí molts anys, dividirem els pisos i farem apartaments. Ah, no corris tant. Però no cal que corri. Les coses cauen pel seu pes. És llei de vida. Va, tu, gràcies. Doncs res, que t'aprofitin els ous ferrats. Calla, calla, ara que ho dius. Que tens ous? És que ara que me'n recordo no em vaig comprar. Ni entenc ni m'hi entendré mai. I per això estàs tan sorrut amb el pare? Està molt preocupat, però no gosa preguntar-te res. I t'enviarà tu, oi? He vingut perquè he d'anar amb la consogra a comprar unes coses pel nen. I jo també estic preocupada. No passa res, mare. Només és que el Jaumet i jo no ens entenem. Quan arribi el moment no sé com ens posarem d'acord per portar el negoci. És que jo ara no puc acompanyar-te. Si fos a la tarda, potser, però ara... A la tarda sóc jo la que no hi puc anar. Tinc un client a l'estudi. Què et sembla, mare? La René vol que l'acompanyi al ginecòleg. I ja em diràs què hi he d'anar a fer, jo. Si el que calia jo ho vaig fer al seu moment. Vols que t'hi acompanyi jo? No, tranquil·la, Teresa. Ja hi puc anar sola. No està gens bé això que has fet, fill. La René et necessita al seu costat. Tinc feina. Si m'ho hagués dit abans... Adéu. On vas tu, ara? Vaig a veure uns portàtils nous que han arribat al magatzem. Aquest no hi toca. Si havíem quedat per mirar uns números. René! Espera. He d'anar al magatzem i com que et ve de camí m'hi podries acostar amb el cotxe. D'acord. És allà, vine. Sí? I truqui'ns per confirmar la data de la pròxima visita. On va? Perdoni, m'he descuidat uns papers a la sala d'espera. No sé on tinc el cap. Estic amb la René del Mau. Esperi. Sí, del Mau, René. Això els passa a tots els pares primerencs. Però no pateixi. La seva dona està molt bé. I tindran un nen molt maco. I què? Ens han triat el nom? No, encara no. És normal. A moltes parelles els costa decidir-se. A vostè, qui li agradaria? El meu. M'he posat tan nerviosa. Aparcar bé no ha sigut mai la teva especialitat. És que no hi havia espai, ja ho has vist. Hola. Qui vas tu aquí? He portat el Pere al magatzem i després ell m'ha acompanyat al metge. Ah, sí? Sí, sort n'he tingut perquè si no, no parco. He dit que vingués a sopar amb nosaltres. Per cert, arribes tard. El trànsit. Vaig a demanar una altra cervesa. Tu en vols? No. Jo sí, gràcies. Per què l'has portat a sopar amb nosaltres? M'ha sabut greu, ha estat molt amable. Sí, però és que quan no n'és una, n'és una altra. René, se'ns enganxa a la mínima. I tu no fas res per evitar-ho. Pobre Pere, es troba sol. Llavors, si es troba sol, li busques per ella o el que sigui. Que es deixi en pau d'una vegada. Sí, és així, és el teu germà i hem de ser comprensius. Procura, almenys, que no s'acompanyi també a casa. Que després no hi ha manera de treure-se'l del damunt. Estava pensant... René, aquells llibres de què hem parlat abans, si no es fa res, vinc amb vosaltres després i els agafo. Sí, esclar. No siguis mandrós. Ja és hora de quedar-se. No. Pessigolles no. Pessigolles no. No, deixa'm estar una estoneta més, que és dissabte, tinc son. Et va costar molt de dormir-te, oi? El meu germà m'ataca els nervis.
Ahir es va passar, eh? Si no l'engego encara el tindríem aquí. Sí, sí que estava pesat. Carregat de whisky, aquell que no acostuma a beure. Per això parlava tant. Si mai diu més de 3 frases seguides. És que de debò que t'ha agafat un carinyo... Sí, digui. Pere, què vols? Sí. Ara te la passo. Això no pot continuar, eh? Això aquest noi l'hem de tenir ocupat com sigui. Hola, Pere. Digues. La nostra ciutat viu una època de canvis. Alguns potser massa accelerats, d'altres no tant. Mai no plou a gust de tothom. Alguns d'aquests canvis ja ens els va anunciar el nostre alcalde Pasqual Maragall, que per cert després de les eleccions del 28 de maig es manté al capdavant de la corporació municipal. D'altres els hem sabut fa poc temps i ens produeixen una certa tristesa. Desapareixen institucions i empreses emblemàtiques de la nostra ciutat, com l'Escola Virtèlia, on es va formar una part important de l'èlite barcelonina. I aviat tancaran també les seves portes Galeries Preciados i els magatzems de Can Jorba, al portal de l'Àngel. Però no ens posem melancòlics perquè la vida continua. Amb el temps hi ha moltes coses que perdem, però també en guanyem d'altres. L'important és la manera en què afrontem el pas del temps. De tot això tractarà la nostra tertúlia i ens agradaria molt Que ens acompanyéssiu. Però primer, una mica de música. I ja que parlem de records, farem que la nostra música us ajudi durant uns minuts a evocar-los. Arriba la mare. No posis mala cara que m'enfadaré, eh? D'acord. És que no em deixarà. Vols que li digui jo? No. Hola. Hola. Al final has vingut. L'hauria pogut acompanyar jo. Em venia de gust passejar una mica. No sabia que tenies programa al matí. Pensava que continuaves fent nits. No, estic fent una substitució. S'acosten les vacances i jo no havia de fer res. Què, reina? Tens tot? Sí. Som-hi. Gràcies. Doncs ja et trucarem. D'acord. Adéu. Núria. Què? Divertiu-vos. Si sortim d'hora podem fer les dues coses. Anem primer a l'exposició i després al teatre. O potser t'estimes més anar al cine. No, a mi m'anirà bé. A Madrid no hi vaig mai. Millor al cine, no? Sí. Que no tens ganes de sortir. No, si el cine ja em va bé. Què tens, Isabel? Digue'm. És que... No és igual, no on tu vulguis. No, dona. Jo l'únic que vull és que tu passis bé i estiguis contenta. Ens veiem molt poc i em sabria greu que els pocs dies que estem juntes es convertissin en una obligació. Que ja t'he dit que no és res. A més, jo sé que no t'agradarà. Que t'enfadaràs. No, no m'enfadaré. Què passa? És que havia quedat amb unes amigues per sortir. I la Júlia després m'ha convidat per anar a dormir a casa seva. I jo li dic que sí. És que no me'n recordava que aquest cap de setmana em tocava amb tu. I com que el pare sempre m'hi deixa anar... Ja. Doncs... bé, si és això el que vols fer... Per mi, d'acord. Gràcies, mare. Has de fer la bossa. Em va fer mal, esclar. Però què en treia de negar-m'hi? La Isabel s'estava fent gran. Tenia les seves prioritats. I era injusta. Però els adolescents sempre ho són. I jo comprenia que no podia forçar-la. Hola. Hola. Passa, passa. Però si vens a demanar-me oli... Recordo que encara no m'has tornat l'ampolla de l'altre dia. No és això. És que tinc un petit problema. Què passa? A veure, m'ha trucat el director general i hi ha un agent del govern d'Aragó a Barcelona en unes jornades de treball. I hauria de portar-los a sopar. Ahir el director general no pot anar-hi perquè no ho sé. I a més és dissabte, que també és casualitat. I vaja, m'ha demanat que hi vagi jo. I quin és el problema? El problema és que en aquests sopars s'hi ha d'anar acompanyat.
I, esclar, ara ja és massa tard. He esgotat l'agenda i no trobo ningú. Hola, tiet. Ei, hola, Isabel. Perdó. Molt bé. Doncs a quina hora em passes a buscar? No sé si les trobaré, Ara, que si vols dormir, tinc unes intervencions gravades del meu director general, que això sí que et fa. No, si només és que de vegades em costa una mica agafar el son. I també em sembla que he begut una mica massa. A veure, aquesta. És que si és per dormir, aquesta del Woody Allen t'agradarà. No. Mira, aquí. Prova amb aquesta. Xinesa. Saps? Em feia una mica de poquet sopa, em pensava que seria un rotllo. I al final, doncs, no m'ho he passat tan malament. Va! Molt bé, m'he divertit i tot. Sobretot quan el teu col·lega ha començat a explicar aquells acudits. De debò penseu això, els tècnics dels polítics, va. Sí, doncs això que no en diem ni la meitat, El que passa que, no sé, crec que has perdut una mica el costum de divertir-te, no? Que hauries de sortir més i prendre't la vida amb una mica més de calma, Núria. Vols un cafè? No, aleshores sí que passo tota la nit en blanc. Doncs és curiós, perquè a mi el cafè no em treu la son. Mira, fem una cosa. Me'n faig un per mi i per tu unes herbes. No, de debò, sí, ja me'n vaig, Xavier. Ostres, però si no tinc cafè. Doncs espera't, pujo un moment a casa i te'n baixo. Sí, però espera, sí. És un duplicat. Queda-te-la, si no cal que truquis. Més que res, perquè vivint sols, qualsevol dia d'aquests la perdem o la deixem dins i no podem entrar. Molt bé, doncs ara baixo. Soc jo, el Gerard. T'he trucat un parell de vegades, però no et trobo mai a casa. Papa, perdona, és que no em surt dir-te Francesc Xavier. El 25 de juny al matí participo en una cursa de marxa atlètica a Tortosa. M'agradaria que vinguessis a veure'm. Bueno, ja em trucaràs. Ho sento. A mi tampoc no em queda cafè. Què? Un desastre, Un desastre. Té, és un duplicat a la clau del pis. Està molt bé que en tinguem un cada un. Molt bé. Escolta'm, encara vols que et prepari unes herbes? No, de debò, si me'n vaig a dormir. Va, doncs millor, perquè no en tinc. Doncs res, bona nit. Bona nit. Adéu. El Jaumet no diu res, però jo me n'adono que està queixós amb el seu germà. Sempre el tenen a sobre. És una situació incòmoda, però no sé què hi podem fer nosaltres. Potser el que passa és que la teva filla no n'és conscient i li dona ales sense voler. La René sempre ha estat una noia molt oberta, molt comunicativa. No crec que se n'adoni. Ni tampoc el Jaumet. No, ell no hi veu res d'estrany, només que el seu germà sempre està pel mig. Potser ell li hauria de comentar al Pere. Ai, els homes no en saben d'aquestes coses. Les dones tenim més mà esquerra. No t'entenc. Potser si tu li diguessis a la teva filla... Hola. Què hi feu totes dues tan serioses? Que no ens posem d'acord en la decoració de l'habitació del nen. Doncs no cal que us hi trenqueu més el cap, perquè es farà el que el Jaume i jo decidim. Però nosaltres també hi podrem dir alguna cosa, que és el nostre regal, oi, Teresa? I tant. Ens acompanyes aquesta tarda? Anem a mirar habitacions de nen petit. Aquesta tarda no puc. Anem al teatre. El Jaume i tu? Ja m'agradaria, però li ha sortit un imprevist. I anirem al Pere. No, marranades no. ¿A quién se le ocurre sacar al pasear al niño a esta hora? Si ara és l'hora que la botiga està més tranquil·la, Ay, hijo, tan abrigado va a coger el sarampión. Aquest no agafa mai res. Si és més fort que un roure, oi que sí? Desde luego. Menudo padrazo estás tú hecho. Si se te cae la baba. Diuen que els pares avis som els pitjors. El nazi no el vaig poder disfrutar. Ai, la meva dona i jo érem massa joves. Però aquest no me'l penso perdre. Oi que sí? ¿Qué quiere esta niña tan guapa? Hola, Belina. Hola, cariño. La mare, aquí vagis. Està fet una senyoreta. Qui m'ho havia de dir, als meus anys, tenir un altre fill? I una filla, perquè la Neus l'estimo com si fos meva. Si és més maca. Quan té un moment, en lloc d'anar amb les amigues, ens ve a ajudar a la botiga. Ya lo sé. Como tú dices, es como si aquesta noia... Hagués nascut darrere un tauler. Eso. Va, anem. Ja veus, Evelina, l'obligació és abans que la devoció. No empenyis el cotxet tan de pressa, que no veus que es pot marejar i tot? Escolta, que tinc més pràctica que tu, Va, deixa'm portar una mica. Una miqueta, Caramba, Pere. ¿Dónde vas tan mudado?
Me'n vaig al teatre, amb la René. Que lo paséis bien. Gràcies. Oh, quin solet que fa ara, eh? Sí, és molt agradable. Oi? Així doncs, dius que al bufet estàs bé, no? I tant. El Joaquim és un gran advocat. Al seu costat se n'aprèn molt. Sí, però ara no deixis que el meu oncle us esclavitzi. Perquè si fos per ell, treballaríeu tota la setmana, diumenges inclosos. I, home, s'ha de saber compaginar la feina amb una mica de diversió, no creu? I tant. Som-hi, que es fa tard. Ja saps que al Joaquim li agrada que siguem puntuals. Perdona, eh? No, feu. Vinga. Ah, Regina. Recorda el que t'he dit, eh? Ho tindré en compte. Doncs les crítiques són una mica contradictòries. Els crítics no es posen mai d'acord. A mi, uns companys de la feina m'han dit que és molt bona. Sí? Hauríem de començar a passar, Hola. Hola. Com estàs? Vas bé? Hola. Que bo. Vinga, aquí. Però no veies que tenies feina. Clar, la feina pot esperar, home. A més, tinc ganes de veure aquesta obra. Mira, la Mònica. És el Pere. Hola. Vinga, va, anem al cotxe, que arribem tard, va. Va, Pere. Pere, va. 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 Doncs jo dec ser molt burro, però no entenc què hi té a veure Leningrad amb l'obra. És una metàfora, home, sobre la caiguda del comunisme i la fi de les ideologies. Oi que sí, Pere? I algú pot explicar-me per què es diu el sitio de Leningrado i no, jo què sé, el de Moscou, posem per cas? A mi el que m'ha semblat molt bo és el treball de les dues actrius. A tu quina t'ha agradat més, René? Jo trobo que la María Jesús Valdés estava esplèndida. A mi m'agrada més la Núria Espert, però... Sí, a mi també. La Núria Espert ha estat molt millor. Podríem anar a un bar que conec aquí al costat i continuem parlant de l'obra. Ai, no, ja és molt tard. A més, jo t'acabava un esbós d'un cartell i l'he d'entregar dilluns. Sí. Jo també tinc molta son. Només tinc ganes de ficar-me al llit. Doncs si voleu us acompanyo. No cal. Queda't amb la Mònica, que vosaltres no de matinar. Bona nit. I on dius que és aquest bar? Jo li vaig dir, tio, oblida'm. I ell, no et precipitis, el que passa és que necessito respirar. Quina barra. Gairebé un any vivint plegats em surt amb aquestes. I el pitjor de tot és que jo l'estimava. Sóc imbècil. Però no em penso continuar deprimint. A partir d'ara està decidit, no em comprometo amb ningú. Sí, ja és molt millor. No, perquè després acabes patint i jo ja no vull patir. Vull viure la vida com vingui, passar-m'ho bé. S'ha acabat això de patir per cap tio. Que et surt un rotllo, doncs t'enrotlles. Però cadascú a casa seva. No et sembla? Si tu dius. Jo visc aquí. Podries pujar i m'expliques tot allò que deies de l'ordinador. És que no m'acabo d'entendre. Mira, val més que ho deixem per un altre dia. Em truques, d'acord? Ara tinc una mica de pressa. Bona nit. Que descansis. Cada dia hi ha més persones, com el Pere, que no viuen el cap de setmana com un alliberament, sinó tot el contrari. Són persones que tenen dificultats per comunicar-se amb els altres, per manifestar obertament els seus desitjos o els seus afectes. Les nostres ciutats n'estan plenes, però no ens n'adonem perquè no surten al carrer. Es tanquen a casa seva i s'inventen feines que els ajudin a esperar el dilluns, l'únic moment que són feliços. Jo normalment arribava a Barcelona els divendres, i com que el dissabte el passava amb la Isabel, la nit anterior sempre que podia procurava veure gent. La setmana següent a la nostra sortida em vaig sentir obligada a preguntar-li al Francesc Xavier si volia venir amb nosaltres. El meu cosí mai no deia que no a qualsevol possibilitat de conèixer gent nova, encara que les persones amb qui jo vaig són molt diferents d'ell. Potser ho va fer perquè pensava que jo volia que vingués. O potser és que estava començant a perdre facultats, no ho sé.
Si les enquestes no s'equivoquen, que no ho crec, la ultradreta francesa pujarà com l'escuma a les eleccions del diumenge. S'aprofita de les dissensions d'orgullistes. Aquest Le Pen fa una por. Si els francesos es descuiden, el que els faran serà un Le Pen com unes hòsties. Molt graciós, el teu cosí. Regina, ei, què hi fas aquí? Hola. Escolta'm, per què no seus una estona amb nosaltres? No puc, tinc companyia. Llàstima. De tota manera, les expectatives dels socialistes són bones. No tant com voldrien, és veritat. Però ara el més important és mantenir-se, no perdre posicions. Perquè sense perdre posicions, tampoc sí que el que fas és que davant doncs tenim molt pocs partits. Contràriament a França. A França. Què més vol? A veure, whisky, el sucre, cafè, els ous, crema de xampinyons... Ai, no és de xampinyons, és d'espàrrecs. Ah, li canvio. No, és igual, sembla bé. I no vol una miqueta de sobrassada, que ha sortit molt bona. Ai, sí. Va, doncs ara que ho dius, posa'm en 200. Sí, un tros. Manel, no et pots queixar, eh? Es nota que a la noia li agrada l'ofici. Oh, i tant. La Neus és molt llesta, molt llesta. La seva mare i jo volem que faci alguna cosa relacionada amb el negoci de l'alimentació, formació professional. Home, vostè que està a la Generalitat, potser ens podria donar un cop de mà quan arribi el moment. Oh, sí, i tant, per l'escoltat. Hola. Hola. Ja hi som tots. Sí, que ve avui la Isabel i tinc la nevera buida. Escolta, què et va passar la nit? Vas marxar esperitat? Sí, T'avorries? sí, és que som un rotllo. I també ho dic per tu, eh? No podeu parar mai de fer política? Els sopars amb els amics són per divertir-se, Núria, no per parlar de feina. Bueno, aquí ho té, Molt bé. I ho has d'entregar el dilluns? Sí. És un comentari de literatura. Ja tinc feta la introducció, però encara he d'agafar un fragment de la novel·la i explicar què em sembla. Doncs el concert comença a les 8 i ja tinc les entrades reservades. Quin concert? Ja t'ho havia dit, no? De l'Orquestra del Teatre Lliure. Són molt bons, fan música contemporània. No sé. No saps si són bons o si tens ganes d'anar-hi. És que tot ho decideixes tu. Com si tingués 6 anys. A més, primer d'acabar el treball. Necessito la novel·la, la tens, oi? El temps de les cireres? Doncs no. No era del pare, se la van dur amb els seus llibres. Què fas? Me'n vaig a casa del pare. A més, així m'explicarà les coses que jo no entengui. Ja, però potser el pare ara està ocupat. Doncs li faig un truc. Pare, sóc jo. Torno a casa. Necessito un llibre de la Montserrat Roig. No cal, ja vinc jo. Adéu. És que acabaré molt tard i tornar a dormir... Ja, sí, no val la pena. Doncs res, vés. Gràcies, mare. Sí. Ah, hola, Ricard, perdona. No, mira, aquesta tarda ja no tinc res a fer. Et ve de gust anar a un concert? Hoy muchos franceses es: ¿conseguirá el Frente Nacional en estas municipales arañar la barrera psicológica del 10%? Nos trasladamos ahora a Sarajevo, donde el representante de las Naciones Unidas ha A veure... 2 latas pequeñas de puntas de espárragos. No són puntes, és una caixa gran, però serveix, això. Un sobre de crema de espárragos. Això sí que se'n diu intuïció. A veure, 6 huevos, precisió, exactitud, 100 gramos de mantequilla, això és clavat, una taza de nata líquida. Taza de nata líquida. Ja sí que l'hem fotut. A veure, nata líquida, nata líquida. Nata líquida es fa servir pels espaguetis.
Els espaguetis agraden a la gent jove, sí, la Isabel és jove, ergo, la Núria deu haver comprat nata líquida. Val, sóc un geni. Llarga conversa política, segur. Núria? Ets tu. Oh, estaves dormint. Ho sento, no havia d'haver fet servir la clau. És que estaves comunicant? Passa res? Ah, hola, Francesc Xavier. Hola. Res, no volia res, eh? Em feia falta una cosa, però ara que me'n recordo ja en tinc. Adéu, Ricard. Adéu. A mi no m'has d'explicar res. Ja saps que la moral tradicional no ha sigut mai el meu fort. No sé com m'ha passat. Ha estat una tonteria d'una nit, no té més importància. El que jo vull dir-te és que, a veure, quan jo tinc un rotllo amb algú, és perquè vull. Entens? Perquè em ve de gust, perquè ens ho passem bé tots dos. I si estic amb ella, estic amb ella. No ho faig perquè no puc estar amb la persona amb qui de debò voldria estar. El Francesc Xavier no s'equivocava. El Ricard el coneixia des de feia molts anys. Teníem una bona amistat. I em trobava sola, sense l'Andreu, sense la meva filla. En el fons, aquella nit vaig estar amb ell perquè no podia estar amb cap de les persones que estimava. Jo no crec que tingui cap problema, eh? Aquest any les notes li han anat molt bé. M'hauria agradat veure-la, però... Però és normal que se n'hagi anat d'excursió. S'han passat tot el curs preparant-la. Sí, ja ho sé. Escolta, els papers de l'estat d'Anglaterra els has arreglat? Sí, està mirat. Se'n va el 15 de juliol. M'he estat informant de l'escola i està bé, eh? Al matí faran classes d'anglès i després a la tarda faran activitats, aniran al teatre, faran... I anirà molt bé l'experiència. I no només per l'anglès, eh? Jo la primera vegada que vaig sortir d'Espanya ja estudiava a la universitat. Aquell famós viatge amb el Lluís a París, no? Ah, exacte. Quins temps, eh? Ens pensàvem que podríem canviar el món i el món ens ha canviat a nosaltres. I què? Com van les coses per Madrid? Les coses. Quines coses? Tot. Tu, la vida. Doncs el govern no té malament. Hauran de convocar eleccions anticipades, segur. I les perdran. Però tu estàs bé? Sí, i tant. Si sóc capaç d'aguantar un terratrèmol, ja ho saps. Quina casualitat, anava a casa teva. Hola, Andreu. Hola. M'he passat tot el matí deixant-te missatges al contestador, trucant al mòbil. Aquesta tarda hi ha una reunió d'una fundació. M'agradaria que vinguessis. Ah, doncs no puc. Aquesta mena de fundacions estan bé per una vegada, però un cop les coneixes ja no interessen. I ara, si em perdoneu, vaig cap a casa, que encara no he desfet la maleta i tinc molta feina, eh? T'acompanyo i en parlem. No, no cal, gràcies. Ja trucaré. Adéu. Sí. Hem sortit un parell de vegades i perquè jo hi he insistit, que si no... El teu cunyat és molt raro. Per què ho dius? Doncs perquè no sé si li agrada estar amb mi o no. Sempre tan tibat, no parla. Li ha de treure les paraules amb pinces. No creguis, això només serà al principi, perquè és molt introvertit. Però quan has d'estar, ja veuràs. Tu ho creus? I tant. Hola, René. Hola, senyor Bernat. Voldria ingressar aquest taló. Això està fet. Reacciona així perquè és molt tímid. Però quan el coneguis ja veuràs. És una persona encantadora. No, sí, quan el vaig conèixer em va semblar molt interessant. Però, filla... Solucionat. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Adéu. Adéu-siau. Hem quedat per demà, però no sé. És molt tímid, ja t'ho he dit. Hauràs de prendre tu la iniciativa, fer el primer pas i tot això. No sé, no sé. Estàs segura de que és per aquí? Sí, gira per aquí. Espera, para. Aquí és on veníem a jugar quan érem petits. Mira, veus l'església aquella que hi ha allà? Sí. Doncs ara, res, 10 minuts, quan el sol comença a minvar, es veuen uns colors molt bonics. A tu t'agraden les postes de sol?
Sí, està bé. Què fas? Res. Poso música. I de nom és melancòlic. Es veu que no hi ha ningú per aquí, oi? No. Em sembla que estem sols. Sí. És molt millor així. Millor? Per què? Però què fas? Res, no tinguis por. Deixa't portar. Abandona't. Para, deixa'm estar. Què passa? Tu t'has donat boja o què? Aquí l'únic boig ets tu. S'ha acabat. N'estic tipa. No sé quin interès pot tenir la René que m'enrotlli amb un imbècil com tu. Perquè això és el que ets, un imbècil. Què dius? Que la René vol que t'enrotllis amb mi? Sí. Estava sola i fotuda, volia regalar-me la vida. Però jo em podava anar a la merda, tu i ella. Què fas? Baixa! Què dius? Que baixis, que fotis el camp, cony! Bèstia, em fas mal! Xavier? Te n'enfots de mi? Però tu que no estàs enfotent Hola? de mi? Tu creus que em pots fer això? He fet espaguetis, he pensat que et vindrien de gust. La marina, cara d'imbècil que tens, és que no te l'aguantes, capullo, que ets un capullo! Què fas? Ah, no res, una petita compensació. Una petita compensació, per què? Bé, perquè avui havia d'anar a Tortosa, a veure el Gerard, que participava en una cursa d'atletisme. Però el director general havia de presidir una reunió en un consell comarcal a no sé on, i a més en un dissabte. I saps què m'ha fet a l'últim moment? M'ho puc imaginar. Exacte! M'ha trucat a les 9 del matí i m'ha dit que no es trobava gaire bé i que a veure si podia anar-hi jo. Sí. El que passa és que volia passar el cap de setmana amb la família. Sí, això m'ha fet i m'ha carregat el mort una altra vegada. Mare que el va parir. Mare que el va parir. És més burro que fet d'encàrrec. Hòstia, ara amb aquesta cara de burro que fots. Però aquest no és el... Sí. És el meu director general. Ei, però no saps com desfoga, eh? Estàs fatal. No, que t'ho juro, que va molt bé. Allibera tensions. Ah, calla. Calla, espera. Què? Espera. Jo ja sabia que t'arribaria el moment, A mi? I el tenia guardat per l'ocasió. No. Si jo no en sé, a més. Tan cansat. Ja veuràs. Té. Aprova-ho. Sí. Aprova-ho, dona. Va. A la cara, Hi vaig, O a la barba, em vulguis, va. Il·luminat. Visionari. En mala hora et vaig conèixer, matat. Ja, encerto. La història es podia preveure, història. No passa aquest. Espera. Ui, sí que desfoga, Va molt bé. Espera. Sí, però espera. Hi ha una cosa millor encara, Preparada? Va, que sí, dona, que sí. Ja veuràs. Va, despentina. Despentina. Va, Va, intenta-ho. Va. A la cara, Despentina, Però per ell, Va. Cregut, que ets un cregut i un imbècil, que sempre et fas la víctima i que... No t'aguanto. I això per ser tan perfecte i tan bo. Espera't. I per no rebotar-te. A la cara, puta, just a la cara. Estúpid! El Francesc Xavier tenia raó. Havia d'agafar-me la vida d'una altra manera, sense tanta transcendència, a una escala més petita, més humana. I sobretot, havia d'aprendre a riure'm de mi mateixa. Aquella nit vam sopar junts i ens vam passar moltes hores parlant. I em va sorprendre, sobretot, que aquell cosí que sempre havia considerat un irresponsable s'entendrís tant quan recordava la Mireia i el Gerard. Ho va significar tot en la meva vida. Sí, perquè abans de trobar-la jo era un poca solta, era un insensat. Anava sempre a la meva i era incapaç de pensar en els altres, recorda? I a més, tampoc m'importava si feia mal o no. Te l'estimaves molt, oi? Sí. Sí, però no vaig arribar a entendre com l'arribava a estimar fins després de l'accident. Quan ja no hi era. És per això que vaig decidir no ensorrar-me, perquè ella no ho hauria volgut.
I tu tampoc ho hauries de fer. Passi el que passi, amb el teu home i la teva filla. I, escolta'm, quan no puguis més, quan estiguis desesperada, doncs, pensa en el que has fet avui. Què? Tirar 4 dards a la cara de l'Andreu? No. Alliberar els teus dimonis. Plantar-los cara i enriure-te'n. És una teràpia que funciona, t'ho asseguro. Així de desconcertant era el Francesc Xavier. Ell em va demostrar que les persones canvien, que no es pot resoldre tot a base d'axiomes i postulats, que no sempre hi ha bons i dolents, i que el fet de ser imperfecte és també una manera de ser humà. O potser l'única. Escolta'm. Què? I ara que ho dius, la Regina va en sèrio amb aquest noi? Aquell estiu del 95, entre el meu cosí i jo va néixer una sincera amistat, que s'ha mantingut fins avui. Perquè tots dos vam tractar de comprendre'ns i d'acceptar que érem com érem, i no pas com l'altre hauria volgut que fóssim. I aquesta lliçó, que em va donar la persona que menys m'ho esperava, em va ajudar molt més que no pas els consells que al llarg dels anys havia rebut de tantes persones assenyades. A l'aeroport, sisplau, el bon aeri. Vale. Els dilluns em maten. I no és per la feina, és que el diumenge a la tarda em poso de mal humor només de pensar-hi. Què m'has de dir a mi? Que m'he passat tota la vida pencant com un negre. No et queixis que descansaràs. Sí. Hola. Hola, fill. Li estava dient a la Rossi que a partir d'ara només penso venir a les botigues com qui ve de visita. Molt bé. Ei, fas mala cara. Que no et trobes bé. Tinc mal de cap. He passat mala nit. Ah, el teu germà volia veure't. Està esmorzant. Aquest sí que no té cap problema amb els caps de setmana. Ahir es va passar tot el dia tancat a casa amb l'ordinador. No m'estranya després tingui mal de cap. Em volies veure? Sí. Tu i jo hem de parlar. Que la René i jo estem molt empipats amb tu, tio. Vas portar com un porc amb la Mònica. Ens ha explicat això el dissabte a la nit i no sé de què vas. Saps què et dic? Que la Mònica i tots vosaltres perdeu el temps amb mi. Home, sigues imbècil. La René diu que és una noia que t'aniria molt bé i ella està per tu i tu la tractes No vull així. que em torneu a parlar d'això. No cal que m'organitzeu la vida. Deixeu-me en pau, hòstia. Escolta, que la René pensa que el que tu necessites... La René. Què en saps tu del que pensa ella? Què en saps? Si ni la mires, ni hi parles, ni et preocupes pel que sent o pel que li passa. Sempre l'has tractat igual. Ara l'estimo, ara me'n canso i l'engego. I ella ho aguanta tot perquè t'estima. I no te la mereixes! Saps què et dic? Queda't amb ella. Queda't amb la botiga. Queda't amb tot. Perquè jo plego. Plego! Ho entens? Què ha passat? Jo volia que els dos germans s'entenguessin, que fessin pinya. Sí, digui'm. Hola, sóc l'Albert Mussons. Què hi és el Jaume? No, tenia un sopar de negocis. Però potser encara el trobaràs a la botiga. No, ja ha marxat. I el mòbil? Vols que te'l doni? Sí, ja me l'ha donat la Rossi, però és que el té desconnectat. És urgent. Doncs sí. Què passa? Mira, es tracta del Pere. No es troba bé. Crec que hauria de venir algú. Has avisat els seus pares? No, és millor que no. És aquí. Pere, què et passa? Sóc la René. Deixa'm estar. Has begut molt. Vine amb mi, jo t'acompanyaré a casa. Que t'he dit que em deixis! Què fas? Pere, on vas ara? Pere. Encara farem tard. Dus les entrades? Pere, espera! Què és això? Pere, vols escoltar-me, sisplau? Pere! Ai, què passa? No, res. Aguaneu, ja me n'ocupo ja. Però escolta, no hi vagis. Deixes. No veig que no t'hi fiquis, dona. Que m'intentin arreglar la vida.
La René... He ajudat... Ningú no pot ajudar-me. Va, calma't. Què et passa? Què tens? Què fas? Sempre t'he estimat. Sempre. Què dius, Pere? Pere! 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 Pere, deixa'm! Pere! Què et fas? Què t'està passant? Pere! Hola, Pere. Els meus pares hi són? Sí, esclar, han vingut a dinar, passa. Doncs que esperin les botigues. La René i tu us n'hauríeu d'anar un parell de setmanes de vacances. El pare té raó, podríem anar de viatge. No ho sé. Penseu que quan arribi la criatura s'haurà acabat això de fer-nos Ah, la gana. Jaume. Home, és veritat. Hola, fill. No t'esperàvem. Seu, home, vols prendre alguna cosa? No, gràcies. Et trobes millor? Aquest matí no es volia llevar. Potser ahir li va fer mal alguna cosa. Pare, voldria parlar amb tu. Ara? Sí, ara, és important. Si voleu, podeu passar al meu despatx. Gràcies, Joaquim. El Pere li va dir al Jaume que no volia treballar a les botigues, ni que el fessin soci. No es volia passar la vida a l'ombra del seu germà i necessitava demostrar el que valia per ell mateix. Li va demanar al seu pare que li avancés una part dels diners que li pertocaven i se'n va anar de Barcelona. Només la René coneixia els autèntics motius de la fugida del Pere, però mai no els va explicar a ningú. El Pere va trigar moltes setmanes a donar senyals de vida. Diu que està bé, que li van bé les coses. Aquest tossut no acabo d'entendre què li va passar pel cap per fer una cosa així. Volia ser feliç, res més. Almenys ja no el tenim sempre al damunt. Serà millor per ell. Ha de fer la seva vida lluny de nosaltres. Demà m'acompanyaràs al ginecòleg? Demà. No ho sé. Crec que tinc una visita amb uns clients. Tranquil, ja hi aniré sola. Saps si algun dia et truca el Pere? Li dius que el trobo a faltar.